Bueno, Claudio, explica'ns què es fa avui a la Ciutat Invisible. Pues avui presentarem aquest llibre. Amb l'Enrique Tudela vam escriure un capítol. El llibre és sobre la història del moviment autònom des del 1980 fins ara a Europa. La idea és una mica dar a conèixer a la resta d'Europa el fet que també en països que no eren els clàssics de l'ocupació i de l'autonomia, com per exemple tenim aquí el cas de Barcelona, que no està molt conegut, pues, demostrar que també hi havia un moviment autònom. Per fer la comparació, tenim l'enfoque des del 1980 fins avui de ciutats com Berlín, com Amsterdam, com Londres i Brighton, però també ciutats que estaven menys conegudes, com també el que passa a Atenes, a Potsdam, Barcelona. Tenien ja un moviment autònom contracultural, es pogués definir com una cosa així de crítica al consumisme, un estil de vida molt peculiar, viure sense treballar, per exemple, per diners, viure ocupant. El moviment autònom dels anys 70 a Barcelona era una mica diferent, també això ho marquem al nostre capítol, era més l'autonomia obrera, de una mica amb el referent anarquistes de la Guerra Civil, que va tornar molt viu en l'època de la transició, i a poc també a Barcelona, però després que altra ciutat europea va arribar un moviment autònom, diguéssim, contracultural, no? Amb els ocupes que ocupen i viuen amb pocs diners. Bueno, per acabar, em podries repetir el nom del llibre i on si es pot trobar en alguna llibreria o alguna cosa? Pues el llibre és The City is Ours, de l'editorial PM Press.